hi ha vida més enllà dels fils de Twitter, dels posts d'Instagram on has de fer swipe i dels articles de premsa. Així que avui anem a parlar del gran oblidat, el pària de la literatura, que és l'assaig. Unes respostes a uns interrogants que jo em feia. Per tant, en última instància, responen també a una necessitat personal. També, doncs, l'assaig en si. En este vídeo anem a parlar de definició d'assaig, què és un assaig. Després, raons per les quals llegir assaig. Alguns consells per a la gent que no ha llegit mai o que li costa la vida llegir assaig, perquè a mi me passa també. I per últim, acabaré fent algunes recomanacions. Per a mi, la gran distinció en la literatura és la literatura de ficció i la literatura de no ficció. Aleshores, la literatura de ficció, segons el diccionari, és un gènere literari que inclou les obres que provenen de la imaginació. Això és la ficció. I després, què és la no ficció? Contingut escrit, el creador del qual assumeix la responsabilitat de la veritat o precisió d'esdeveniments. I, clar, així n'hi ha 36.000 variants, perquè, clar, que pot ser assaig, però també pot ser el gènere periodístic, en plan reportatges llargs. Pot ser el gènere autobiogràfic, llibres sobre història, llibres de text. No és un requisit indispensable, però almenys provar a llegir-ne un o a llegir-ne alguns per veure un poc de què va el gènere. Tant si tenim interès acadèmic, si tenim interès personal, per curiositat, m'és igual. La primera raó és la formativa, vull dir, al final amb un assaig tu aprens, et dona una informació detallada, la qual cosa em dona la següent raó, que és com, vale, a qui li pregunto jo això, d'on me fie, d'on trac la informació que me puga fiar d'això. Aleshores, per a mi els assajos, clar, passen el filtre de la publicació, que avui en dia se publica de tot, però almenys és una font d'aprendre coses específiques i les nostres inquietuds durant tota la nostra vida, vull dir, perquè tu pots llegir un assaig quan te doni la gana. La tercera raó és que te dona una visió més profunda, és a dir, podem aprendre coses llegint la Wikipedia. Per a mi, el fet que siga un assaig en forma de llibre, de més llargària i tal, és que també solen donar una visió més profunda i més contextualitzada i general de l'assumpte. I ja per últim, l'última raó que se m'ocorre és per entreteniment, per curiositat. Al final l'assaig és un gènere més, ens permet veure també un altre tipus d'escriptura, perquè l'assaig i el gènere en general de no ficció sol ser molt més clar, molt més precís, amb un llenguatge i amb una manera d'escriure més concisa i més clara. Aleshores, per entreteniment, per enriquiment personal, per formació, així teniu moltes raons ja. Si no eres habitual lector d'un assaig, jo recomano que comences per un assaig senzill, que té un llenguatge senzill i planer i clar. Busca temes que t'interessen. Si és un llibre que està estructurat per capítols, sol ser més fàcil, perquè això em du al següent consell, que és intentar alternar. Pots alternar de dues maneres, o llegir-te un assaig i després, en lloc de continuar llegint assaig, fer un descans i passar a un altre llibre, per exemple, de novel·la, o alternar també durant la seva lectura. I hi ha gent que és capaç de dur diverses lectures alhora, si l'assaig té capítols, pots parar en els capítols, anar-te'n a un altre llibre, després tornar. I un altre consell, no t'ho prengues com una obligació, vull dir, però aquest consell realment serveix per a qualsevol tipus de llibre. Vull dir, si no t'està agradant el llibre, si en aquest moment estàs veient que és que no tira, no xuta, no passa res, per deixar-lo, buscar un altre assaig o anar-te'n a un altre llibre i després tornar o no tornar. És que no passa res. Després, una altra cosa, la llargària enganya. El tamaño, en este cas, no importa. Sí que és veritat que una novel·la és molt ràpida de llegir, perquè és una història que tu estàs veient com si fos una sèrie de televisió, una pel·li, i tu vas llegint i te vas imaginant la història conforme la vas llegint. Què passa amb els assajos? Que si te parlen de
paraules molt complicades, si te parlen d'una idea, del que diu un autor, és més complicat, aleshores la lectura és més lenta i ja està. Vale, i per últim, a veure, jo vos volia fer recomanacions, però què passa? Què he pensat? És que l'assaig és una cosa molt personal, perquè si us he dit que heu de buscar temes que vos interessen, doncs claro, jo sóc conscient que a mi m'interessen determinats temes que potser a vosaltres no vos interessen o sí. Bueno, vaig a parlar-vos de les editorials que tinc jo com de referència a l'hora de buscar assaig. Bromera, òbviament té una col·lecció i té un apartat d'assaig. Publica diversos premis d'assaig en realitat, perquè, per exemple, està el Premi d'Assaig Mancomunitat La Ribera Alta i també té un altre premi que és Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General, que és de la Universitat de València. I, per exemple, este assaig, que jo sempre el recomano a tot el món amb el tema de l'ecologisme, perquè per a mi és com el llibre perfecte per iniciar-te, encara no és tard, d'Andreu Escrivà. I Andreu Escrivà és un ambientòleg i divulgador molt guai, que en persona parla superbé i s'explica superbé, i ha tret este any un altre llibre sobre canvi climàtic que es diu I ahora yo qué hago, de Capitán Swing. Capitán Swing per a mi és de les editorials que més m'agrada en quant a assaig i a gènere de no ficció en general. Tinc este també sobre feminisme, que també és per a iniciar-se, jo crec que està guai, los hombres m'expliquen coses. Vale, n'hi ha una editorial que es diu Alfa Decay. Bueno, Decay crec que és la col·lecció de l'assaig d'eixa editorial. Són assajos així més de tipus cultural. N'hi ha una editorial que es diu Traficantes de Sueños, textos que estan amb la llicència de Creative Commons. Jo, per exemple, tinc este del Calibán i la Bruja, de Silvia Federici. Estic fent el que vos he dit d'alternar-lo i quan acabe un capítol, que són bastant grossos, doncs me llegisc un altre llibre i després torne perquè m'està costant la vida. Vale, Sembra Llibres, a veure. Sembra Llibres és una editorial molt guai. No és assaig, però en el gènere de no ficció tenen una secció de biografies que estan molt xules, un reportatge periodístic molt xulo que és Insumissió, perquè t'està contant unes coses reals que van passar de veritat. Han començat una sèrie, una col·lecció que es diu Bàsics. Tigre de paper són llibres que, no sé si ho veieu, però són com super menudets i solen ser bastant finets també. O sigui, el típic format que enganya, perquè veus estos llibres supermenudets i supercurtets i dius, ostres, estan tirats, me'ls vaig a llegir en no res. Però, clar, com són textos que sí que tenen un poc més de profunditat, perquè són d'èpoques anteriors, a lo millor el llenguatge no és excessivament fàcil. Més editorials, vale. Blackie Books passa un poc com Sembra Llibres, jo crec, que tenen novel·les molt xules i llibres així un poc que barregen ja, que juguen amb els gèneres, perquè tenen biografies també i mogudes així. Però també tenen assaigs de tant en tant molt xulos, per exemple este. Raig també té una col·lecció que es diu Ciclogènesis. Això, comenteu-me, no sé, editorials que vos agraden a l'hora d'assajos o si recomaneu màximament un assaig, deixeu en els comentaris. I, bueno...